Bé, l'aspiració, ara estem a 4, les enquestes ens donen entre 6, 8, 10, depèn de tant de bo poguessin ser 10 i veurem si ho aconseguim. La prioritat serà de rescat social i de començar a treballar per una estratègia, per recuperar l'estratègia conjunta per avançar cap a l'autodeterminació i la independència. Bé, això dependrà molt de la força que tinguem per poder condicionar i de les prioritats que es posin damunt la taula a l'hora de fer el programa. La veritat és que no ens agraden les persones que es presenten com a candidates, com a futures presidentes, perquè ja ens han demostrat que mentre hi han sigut no han fet les coses com s'han de fer. Per tant, el que aspiraríem és a poder condicionar al màxim i poder escollir. Bé, doncs amb dues idees fonamentals, que és que la lluita social i la lluita nacional va junta, que per aquest país no pot avançar en un marc autonòmic, que el règim del 78 totalment segrestat per les oligarquies i pel poder de l'IBEX 35 no ens deixaran avançar socialment ni, evidentment, nacionalment. Per tant, ha d'anar junt la lluita social i la lluita nacional. Hem de millorar la vida de la gent i que això no ho farem només des de les institucions, sinó que ho hem de fer com a gran consens de país, amb les organitzacions, i hem de reactivar l'independentisme popular i l'estratègia compartida per avançar en aquest embat.